L'acord de la Comissió Mixta Bilateral Estat-Illes Balears. La presidenta Francina Armengol es confessa moderadament optimista després d'arribar a una entesa amb el ministre Cristóbal Montoro que suposarà la inversió de 322 milions d'euros a les illes. La comissió no es reunia des de l'any 2009. L'acord s'ha signat avui al matí a Madrid, quan falten només unes hores perquè comenci la campanya electoral. Bon dia. L'enquesta del CIS diu que el PP guanyaria les eleccions, però quedaria molt en fora de la majoria absoluta. Ciutadans quedaria només dos diputats del PSOE. A les Illes es rompria el bipartidisme i quatre formacions aconseguirien representació al Congrés dels Diputats. Segons l'enquesta del CIS, el PP seria la força més votada a les Illes i aconseguiria entre 3 i 2 escons. Ciutadans i Podem tindrien dos diputats cadascun i el PSOE obtindria entre 1 i 2 escons. I l'Assemblea de Docents crida a la vaga dia 15 de desembre. La decisió es va prendre ahir al vespre a Binissalem. L'Assemblea critica el pressupost d'educació per al 2016 i asseguren que no s'està produint la minimització de la LOMQE que havia anunciat el conseller Martí Marc. L'anàlisi d'ADN ha permès detenir el presumpte autor de la violació d'una menor durant les festes de Sant Lluís. Es tracta d'un jove de 24 anys que ha estat localitzat a Catalunya. L'investigaven per una altra violació durant les festes de l'Hospitalet de Llobregat. Han detingut dos agents més en el cas de presumpta corrupció a la policia local de Palma. Es tracta del cap de la Patrulla Verda i del portador del sindicat CSIC. A primera hora del matí han estat conduïts als jutjats de Palma. Tanquen les dutxes de la pista d'atletisme de Magaluf a causa d'un focus de legionel·la. L'Ajuntament de Calvià demana calma a la població i assegura que no hi ha hagut cap infecció. Dimarts passat també varen haver de tancar la piscina de Bendinat, però ahir ja tornava a estar oberta. I dia 9 de desembre els ciutadans podran començar a votar si volen que es mantinguin les terrasses del passeig d'Esborn. La consulta es perllongarà una setmana. Hi podran participar els residents de Palma, majors de 18 anys, i amb targeta ciutadana. I en el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat, avui ens han donat tota una lliçó. S'han concentrat a la pista d'atletisme de Sant Moix per il·lustrar la cursa cap a la superació que viuen cada dia. També el Parlament ha acollit avui una sessió extraordinària en què han expressat les seves necessitats. Tot d'una, els escoltarem. En els esports, bon dia. Cristian Siqué acaba de ser presentat com a nou entrenador de l'Atlètic Balears. L'exinternacional alemany assegura que l'objectiu de l'equip segueix sent l'ascens a segona divisió i que vol un equip protagonista damunt la gespa. Siqué ha dirigit el seu primer entrenament avui de matí i debutarà diumenge som malferit contra el Badalona. I ho veurem en directe aquí a IB3. I també debutarà diumenge el nou tècnic del Mallorca, Pepe Gálvez, que avui ha dirigit la segona sessió a Somni Biloni. El calvianer fa via per intentar canviar la cara de l'equip contra l'Albacete. I a la Copa del Rei, despropòsit del Real Madrid, que podria ser eliminat de la competició per l'alineació indeguda de Denis Cheryshev. El rus, que va marcar en la victòria per 1-3 a Cádiz, arrossegava un partit de sanció de la temporada passada amb el Villarreal. Tot d'una vos ho explicarem i també repassarem la resta de la jornada amb la classificació del Barça per als vuitens, després de golejar el Villanovense per 6-1.